el masculí de bàsquet del Club Esportiu Molins de Rei va caure contra el Castellbisbal per 56-67. El partit no va tenir un dominador clar en cap moment i es va decidir als minuts finals. Els molinencs van ser superiors al principi, però després d'assentar-se a la pista, el Castellbisbal va igualar les forces ràpidament fins a aconseguir posar-se per davant per 15-19 al final del primer període. El Molins intercalava diferents sistemes defensius per intentar fer-se amb el control del partit, però els intents dels entrenats per Juan Couto no eren efectius i el maig no tenia un dominador clar. Amb un 28-27 a favor dels locals, es va arribar a la mitja part. Després del descans es va seguir amb la mateixa tònica. Cap dels dos equips aconseguia tenir la paella pel mànec i tot feia pensar que es viuria un final ajustat. Tocava patir, com ja és costum cada 15 dies al poli, però aquesta vegada es va patir sense recompensa. Els visitants van tenir un punt més de convicció i confiança en les seves possibilitats i gràcies als petits detalls van emportar-se la victòria. Bé, doncs som aquí amb l'entrenador del Club Esportiu Molins de Rei, Juan Couto, després de la derrota del seu equip contra Castellbisbal. Juan, bona tarda. Hola, bona tarda. Què li ha faltat al teu equip per aconseguir la victòria avui? Pues creo que un veterano que supiera aportar tranquilidad en los momentos en que teníamos el partido a tiro y luego la aportación de algunos jugadores que no han estado. Y además un entrenamiento entre semana que no hemos hecho. Llevamos desde el miércoles sin entrenar. Entonces competir contra un equipo que está hecho para ascender lo hemos hecho perfectamente, pero nos ha faltado dos cositas per poder ganar. Sobretot a la segona part, hem vist un Castellbisbal una miqueta més intens que el Molins, que és una cosa una mica estranya, sobretot a casa, que vosaltres sempre guanyeu els equips per intensitat, per ganes, per força. Bueno, yo creo que no. Yo creo que nos hemos como echado un paso atrás a nivel ofensivo, pero que en defensa, al estar en zona, no estábamos mal. Si es verdad que nos meten dos triples, que puede suceder, pero no. Yo creo que hemos estado en líneas generales muy bien hoy. En pequeños detalles donde nos han ganado, pero no creo que sea a nivel defensivo. Sí, a lo mejor al final dos acciones de penetraciones del chico rubio de ellos que nos ha penetrado muy bien, ahí teníamos que haberlo frenado metiendo el cuerpo, incluso haciendo una falta un poquito fuerte, y no se ha hecho, pero bueno, eso va con la edad del equipo. Per tant, han estat els petits detalls els que han decantat la victòria. Sí, yo creo que hemos hoy visto un buen baloncesto y que ha sido un buen partido de los dos equipos, y son pequeños detalles de la diferencia entre un equipo que va a estar arriba y otro que estará luchando otra vez más por salvarse. Molt bé, Juan, doncs moltes gràcies. Vinga, de nada, tu.